Doncs estem així en la sud de la Marquesa, situada en el municipi de Cullera, situada a 4,5 quilòmetres de longitud a la seva desembocadura, i este és l'últim assut del riu Xúquer. L'assut de funció es tracta de separar la salinització, l'aigua salada, l'aigua dolça, fer la presa per a que no passi l'aigua salada a la dolça, i també per a aturar el nivell de l'aigua per a servir per al reg, per l'agricultura, val? Perquè si us fixeu així, aquesta part és una mescla d'aigües, de l'aigua que entra a la mar i l'aigua que corre per dalt, és l'aigua dolça que baixa així. Baix està salada i dalt el dolça, val? I aquesta part és dolça, val? Que ja serveix per l'agricultura. Aquesta part així, aquesta part no reguen, però una vegada així ja és tota dolça, tota l'aigua, val? I aquesta part ja es gasta per a regar, val? Veieu, el mur este mur separa la salinització, perquè aquí està l'aigua salada, i també serveix per a que l'aigua salada no passi així. Aquesta assut és l'assut nova, val? I està construïda damunt de l'assut vella, l'antigua. La varen reparar perquè aquella assut, quan hi havia riua, es patia molt, i li xengrietes perdia molta aigua, val? I decidiren restaurar-la i així ha quedat. Restaurar-la però que no perguera aigua, perquè és una llàstima perdre aigua, per a que hi hagi també més biodiversitat, també més gent, perquè aquella estava molt amagada antes, val? Aquesta assut perteneixia a una família del molí de la Marquesa, veieu? Fixeu així, el riu ja es fa gran i la lleva el riu Carasueca. Val, esta part és la que ja es rega. A partir d'ací ja es rega tota la ribera. Val? En este riu hi ha diversos assuts per aturar el nivell de l'aigua, val? Està l'assut de Cullera, l'assut de Sueca, que està en Riola, l'assut de Cullera està en Fortaleny, l'assut d'Antella, l'assut de Sumarcaser, l'assut de Carcaixent i ja està el pantà de Tous. Vale? Aquests assuts són del tros del tram baix, val? A partir del pantà de Tous és el tram mitjà. I després ja està el tram alt, que és on naix el riu Xúquer, en conca. Val? Així la gent ve a fer piragua, a pescar, val? Perquè així en este muntó, ahí baix, on està la mescla d'aigües, entren totes les llices de la mar i s'acumulen ahí. I així ve molta gent a pescar, però està prohibit. Tens que tenir una llicència per pescar. Nosaltres la llicència te poden multar. Pues així s'acumulen les llices. A esta part de dalt n'hi ha, com es diu? Com es diu això? N'hi ha cirulos, també. On està muntant el pont, per ahí n'hi ha cirulos. Així hi ha més profunditat, així hi haurà 5 metres de profunditat. Per esta part del tramo de Sueca. I per ahí vas l'assut n'hi haurà 3 o 2. En el port n'hi haurà 4 per ahí. Val? Esta assut està creada per a treballar el molí de la Marquesa, que el molí de la Marquesa treballava els cereals, val? El maïs, i necessiten aigua. Pues construïren la presa i per la sèquia aquella de l'altra part duen l'aigua al molino per a poder treballar el molino de cereals. Esta assut la funció és també, a part de la sanitat, pujar el nivell de l'aigua per a poder crear sèquies, val? Sèquies per a poder regar, clar, no? Si no, allí està també, allí a baix està el canal Trasvase Vinalopó-Xúquer, que esta part d'ací dalt, esta sud li dona aigua al Vinalopó i passa per diverses estacions de bombeig, que està l'estació de bombeig Panser, en Favara, ja la veurem, és una bassa grandota, val? I això, així es dona agarrar aigua el canal Trasvase ixe, d'esta part. Esta sud era d'una família, de la família Fèlix, val? Del molino de la Marquesa, clar. El molino este treballaven els cereals, tot això ja ho he contat, i fent la presa va portar l'aigua allí. Si fixeu, totes les sèquies que hi ha moren en els molins. En el molí cremat mor la sèquia, mor vol dir que desemboca, mor la sèquia de xops. I perquè, clar, on hi ha molins té que hi ha una sèquia, perquè treballen en aigua, clar. L'aigua la tenen que portar, per això construïen aquestes preses.
val? Si fixeu, en el molí de Cardona desemboca la sèquia del Rafol, en el molí Cremat desemboca la sèquia Xops i ja està. I en el molí de Concepción va passar una sèquia que es diu la sèquia, no sé què és escorrentia. Aquesta té les construccions de l'època medieval, val? I se segueixen construint en l'època moderna. Este tipo de construcciones hidráulicas que sirven para captar las aguas y ficar en marcha els molins fluvials que s'ubiquen en els estaques de la madera del leig del riu, la estacada o l'estacadell, l'acumulació de pedres a modo escollera i un acabat de mamposteria treballat per a argamassa i la cal hidràulica. Les continues reformes que consentiren en la sud durant el segle X han modificat este tipus tradicional de la construcció, ja que la mamposteria ha sigut alterada, així com l'argamassa hidràulica que solament apareixia en alguns punts. Així teniu un mapa de la sud, val? Que ja ho he dit jo, que així és la mescla d'aigües, així és l'aigua dolça. Esta part ja rega tot això, veieu? Tot això es rega esta part, això. Tot això ho rega ja esta part d'ací. A partir d'ací és aigua dolça. Així es concentren les mescles d'aigües i a partir d'ací per baix tot aigua salada. Això és l'almenara del molí de la Marquesa. Teniu els diversos molins, este és el molí de Cardona, que desemboca en la sèquia Rafol, el molí Cremat, que desemboca en la sèquia Xops, el molí de la sud de la Marquesa, que és el que treballa la presa, i ja està. En esta sud també venen tipus d'aus que venen corbarans, que són aus migratòries, gavines, són gaviotes, balpatos, fotxes, polletes d'aigua, gallinetes.